Passem a votació del punt. Vots a favor? Abstencions? Queda aprovat. I ara passam a les propostes dels grups polítics i començam a les intervencions de les entitats ciutadanes que han demanat la paraula. En primer lloc, intervé la Federació d'Associacions de Veïns de Palma. Gràcies. Benvolgut, veïnes i veïns, senyor Batlle, senyores i senyors regidors, bon dia a tots. La Federació, tradicionalment, sempre ha estat molt respectuosa referent a les seves intervencions en el ple, complint amb el temps i argumentant sobre el contingut del punt de què es tracta. Però avui, senyor Batlle, en la seva llicència no ho farem. Aquesta setmana la lluita i les manifestacions contra la violència de gènere han estat un constant. Malgrat això, en l'ordre del dia d'avui no hi havia cap proposició del grup polític de l'oposició ni cap proposta de l'equip de govern. Ara hem sabut que hi és una d'urgència. Nosaltres, en nom del moviment veïnal que representam, hem volgut assumir aquesta responsabilitat, precisament en la sala del ple, on hi tenen cabuda totes paraules i entitats democràtiques. Però, sobretot, com un mur de contenció, mos volen posar en sa cara ben alta davant un partit polític d'extrema dreta radical, franquista, racista, sexista, profundament hipocràtic i antidemocràtic, defensant els drets i la llibertat de les dones i contra la violència masclista. Avui, malauradament, hem de continuar parlant d'assassinats, pallisses, violacions, explotació sexual, tracte vexatori, matrimonis infantils, ablació genital femenina, violència psicològica, domèstica, laboral, simbòlica, obstetrícia ambiental, institucional, patrimonial o econòmica, LGTBI-fòbica i mediàtica. Totes aquestes violacions contra les dones tenen la seva base en el patriarcat i en el masclisme i afecten de forma més o menys visibles, però sempre intensa i denigrant, les dones. Totes les dones que avui són aquí i les que no hi són han viscut en qualque moment de la seva vida un episodi de violència o agressió masclista. Totes les dones. Des de l'any 2003, en què institucionalment es comencen a comptabilitzar els feminicidis, 1.028 dones han estat assassinades a mans de les seves parelles i exparelles. A més de 2013, 34 nins i nines han estat víctimes mortals d'aquesta societat heteropatriarcal, que no sol tolera, sinó que en moltes ocasions afavoreix la violència masclista. Així, des del 2010, hem de parlar de 1.082 feminicidis i assassinats de dones. Cal tenir present que aquestes xifres no representen casos aïllats. Estem davant un verdader terrorisme masclista. L'agressió física i l'assassinat són l'expressió més brutal, la punta de l'iceberg, d'una problemàtica estructural d'una societat masclista que té el seu origen en el sistema patriarcal. Les dones, totes les dones, ni poden ni volen viure en una societat que normalitza aquests índexs de violència. Aquest és un problema de primer ordre de tota la societat, que ha de deixar de comptar amb la complicitat i el silenci de tant d'actors i factors polítics i socials. Requereix d'una implicació decidida i de polítiques que posin tots els mitjans disponibles en la voluntat de fer-hi front. Des de la Federació exigim als partits polítics que es comprometin a aconseguir unes mesures reals de protecció cap a les dones, nines i nins maltractats. Creiem que estem en el dret i el deure d'exigir una aplicació total del pacte estatal contra la violència de gènere. Les dones estan cansades i fartes de veure com les violències masclistes se sustenten en el silenci, la desídia i la passivitat de la societat en general, de gran part de les institucions públiques. És hora de qüestionar un món que des de fa segles accepta, fins i tot i cada vegada més entre les persones més joves, que les dones són objecte de la possessió dels homes. Cada minut que passa, una dona més està en perill.
En ocasions és irreversible. No arribam o arribam massa tard. Des de la Federació denunciam l'LGTBI fòbica i el bullying, assetjantant i les violències homotransfòbiques. No podem acceptar una societat basada en l'opressió i en la comercialització dels cossos de les dones. Tenim que lluitar contra la pressió estètica i la cosificació sexual que pateixen les dones. Les dones no necessiten l'aprovació dels homes per fer absolutament res. Des de la Federació, exigint als homes que assumeixin la responsabilitat que ens pertoca envers les violències masclistes. És urgent que trenquem el nostre pacte de silenci dins el cercle social masculí. Nosaltres som els subjectes actius de les violències que pateixen les dones i davant comportaments masclistes i agressius són còmplices del terrorisme masclista. Aturar i confrontar els comentaris i actituds masclistes en els nostres espais de socialització és una responsabilitat que hem d'assumir d'immediat. Tenim que lluitar contra la discriminació i el càstig afegit a les dones migrades i racialitzades, exigint la derogació de la legislació que influeix en la doble discriminació que pateixen. Tenim que exigir el compliment íntegre de la legislació contra les violències masclistes, també pel que fa a la necessitat de formació específica per a totes i tots els professionals implicats en casos de violència masclista, des de la seva prevenció fins a la reparació. Les violències són evitables i es poden prevenir. Des de la Federació exigim formació específica per als cossos judicials i policials. No es pot practicar més justícia patriarcal. No es poden acceptar ni permetre més abusos judicials davant violacions. No poden respectar una justícia que sovint condemna les dones, que sovint exsols els maltractadors, que sovint revictimitza les dones quan denuncien, que sovint anul·la les persones que les defensen. Des de la Federació exigim els canvis que pertoquin del Codi Penal perquè no tornin a produir-se casos com els mals anomenats Manades de Pamplona i Manresa. No oblidem cap de nosaltres que només sí és sí. Des de la Federació exigim la implantació de la coeducació a tots els centres educatius, una educació afectiva i sexual, des d'una edat primerenca, perquè el coneixement sobre sexualitat dels més joves no passi per la pornografia, la cultura de la violació, l'amor romàntic i la cosificació de les dones. Volem una societat i una vida sense violència, sense por, sense agressions sexuals ni entorns familiars, ni dins ni fora de la feina, ni al lloc d'oci, sense haver-nos d'aixecar al dematins sabent que una dona més ja no hi és entre nosaltres. Volem les dones vives i lliures. Per tot això sigui possible, en defensa dels drets humans i del dret de les dones, tenim que aturar el terrorisme masclista des d'ara mateix. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Uy, le he quitado el tiempo. Señor alcalde. Un segundo, senyora Amat. Perdoni que no he acabat. És que no ha acabat el seu temps. Els 3 minuts que me restaven donaré pas al meu company perquè intervengui en tot la festivitat i el Corpus Christi. Moltes gràcies a tots. Senyor Balda, senyors i senyores regidors, públic assistent. En relació a declarar d'interès municipal la festivitat del Corpus Christi, proposada per vots, pensam que està fora de lloc a dins un estat no confessional i una societat plural que representa aquest Ajuntament. Estem a favor de totes les manifestacions culturals, religioses, esportives o lúdiques que sorgesquin de la societat palmasana. Però estarem en contra que les institucions civils s'impliquin en una manifestació de tipus religiós representatiu d'una època en què l'Estat i l'Església anaven de la mà. El model d'Estat lligat a una confessió religiosa on l'Estat rebia el suport del segon i aquest gaudia de privilegis en correspondència al suport atorgat, és prou conegut dins la història i també als temps actuals. Aquest model, a part de dubtosos avantatges, ha provocat grans drames a la societat, persecucions, expulsions i control de la societat civil privant-la de llibertat.
Com a exemple, recordar la destrucció d'un referent cultural dins del món de l'època, com fou Toledo als segles XIII i XV, amb l'expulsió dels jueus i després els musulmans. La història recent d'Espanya tampoc ens recomana aquell maridatge. Per si faltàssim exemples, mirem el retrocés social que han sofert països com Iran o més recentment Turquia. Pel que fa al valor cultural al·legat a la demanda, pel que fa a les àguiles, que jo sàpiga, les àguiles són de Pollença, no són de Palma. Els cavallets tampoc són de Palma, són de Felanitx. I els cossiers estan al Gaida. I les joies d'or i plata, la lledària i altres estan bé dins del museu com a objectes d'èpoques passades que no cal reviure. No hem de renunciar al passat, al contrari, l'hem de tenir molt present per no caure en els mateixos errors. Per altra banda, caldria saber d'on ve aquesta demanda. Si la fa el senyor bisbe o surt de sectors nostàlgics i preconciliats. Molts que tenim els evangelis com a referent a les nostres vides, creiem que l'Església hauria prioritzar els seus esforços en línia d'actuació més d'acord amb l'essència del seu missatge. Fer ostentació als carrers d'unes joies d'or i plata no casa molt bé amb el missatge de Jesús. Si no ve bé, es tracta d'un record nostàlgic de quan aquesta institució controlava totalment el poble fidel i que ara du a confusió a la joventut actual i a la societat en general. Però això és un debat que no cal dins d'aquesta sala. Moltes gràcies. Señora Amat, digui. Señor alcalde, el artículo 19 del Reglamento de Participación Ciudadana dice que las personas que solicitan la intervención en el Pleno se tienen que ceñir a los puntos que establecen sobre lo que van a intervenir. En concreto, la Federación de Asociaciones de Vecinos de Palma tenía que intervenir sobre el punto 62, que es lo que ha hecho este señor, y el punto 78, referente a las casas de apuestas. En el supuesto, que es lo que no se ha hecho, que ha sido intervenir sobre otro tema totalmente diferente al que había expuesto y por el cual se le había dado autorización para intervenir, es función del presidente, en este caso usted, cortarle y decir que de eso no es lo que había dicho que venía a hablar. Y no lo digo yo, lo dice el reglamento. Creo que los reglamentos están para cumplirlos todos. De ahí que quería presentar una queja por parte de nuestro grupo municipal y me imagino que se unirán el resto de los partidos, porque no me parece de recibo. Gracias. Muchas gracias. Suele ser algo habitual con todas las entidades. Un día se modificará el reglamento de participación ciudadana y quedará más claro. Mientras no sea así, sí, pero nunca se ha aplicado, es nunca. Perfecto. Entonces, ninguna entidad podrá hablar en este pleno, probablemente, porque todas las entidades se refieren muchísimas veces, cuando piden intervenir, a puntos que no están en el orden del día o sobre el que no han solicitado. Es una práctica habitual en este pleno, desde hace muchos años. Entonces, es competencia de todos los grupos municipales llegar a acuerdo un día para modificar el reglamento y que en lugar de tener las intervenciones de público, de ciudadanía, como las tenemos, que son, yo creo, bastante mejorables en general en muchos aspectos, pues se pongan de acuerdo todos los grupos para cambiar la forma de intervenir y se, por ejemplo, demuestre el interés en el punto que toca intervenir, porque hay entidades que no tienen en teoría interés en ese punto y hablan, y si no les dejo hablar, ustedes son los primeros en protestar, acuérdense. Entonces, yo creo que al final tenemos el reglamento que tenemos, hay una costumbre de aplicación que viene ya desde que se aprobó, de bastantes legislaturas, y se mantendrá hasta que no haya otro reglamento que marque unas reglas diferentes. El reglamento lo dice claramente y usted quitó la palabra al señor Martínez exactamente por esta misma función. Muy bien. Cumplimos el reglamento cuando nos va bien. Yo también aprendo. Entonces, si ustedes se quejaron en aquella ocasión, no pidan ahora que se le aplique a otro porque no le gusta lo que le dicen. Ya está. Es que también hay que ser coherente. Si no te gusta para ti, no te gusta para los demás. Ya está. Entonces, los ciudadanos, señora Amat, los ciudadanos vienen aquí, expresan su opinión libremente. Muchas veces a quien interpelan no les gusta lo que dicen. A mí muchas veces me interpelan y me dicen cosas con las que no estoy de acuerdo, pero yo escucho con educación, corrección y siempre manteniéndome sentado en esta silla porque es mi obligación, escuchar a la ciudadanía. Diga lo que diga. No practico
Lo que hacen ustedes cada pleno, que es, cuando no me gusta lo que me dicen, me levanto y me voy. Me parece una falta de respeto a la ciudadanía de nuestra ciudad, que les ha votado para que escuchen y estén sentados ahí y no tengan tanto orgullo. Muchas gracias. Pasamos al siguiente punto. Presidents de veïns de la ciutat de